Pica Balears Directe i és moment ara de tornar al Col·legi Sant Cayetano de Palma per seguir parlant dels Jocs Florals. Marina. Continuem aquí en el Col·legi Sant Cayetano de Palma en els 21 Jocs Florals d'aquest centre escolar. Tot just ara mateix acaben de començar. El director de l'escola, el pare Estelric, ha fet el seu discurs, ha donat per inaugurats aquests Jocs Florals i després el mantenidor que fa que cada any aquests Jocs Florals puguin ser possibles, que és en Tomeu Orell, professor de Geografia i Història d'aquesta escola, ha fet també el seu discurs. Ara donaran pas, els presentadors estan donant pas en el primer bloc d'aquests Jocs Florals, que serà la lectura de poemes de l'edat mitjana. Però abans, quan hem xerrat amb vosaltres, na Puri mos ha comentat que qui guanya 3 vegades els Jocs Florals es converteix automàticament en mestre en gai saber. I mos ha comentat també que hi ha un alumne d'aquesta escola que possiblement, no ho sabrem fins al final d'aquest acte, serà mestre en gai saber perquè va guanyar el seu any a quart d'ESO, va guanyar l'any passat a primer de batxiller i potser guanyi enguany a segon de batxiller. Ell és en Pere, que mos està aquí esperant, no fa falta t'aixequis. Això de guanyar l'any dels teus Jocs Florals, quart d'ESO, què significa? No, hombre, però ja vull dir que no, va ser com a tot. Jo no m'esperava mai, ja vaig escriure un poema, vull dir, vaig entregar tot en aquest poema, tot una il·lusió. No pensava mai guanyar, fer primer sobretot. Pintura tenia opcions diferents, 6 primers, però i quan vaig veure que era primer, una alegria em va pujar. És que és molt mal de fer explicar en paraules. No ho sé. I l'any passat tornares a guanyar i enguany anem. El teu poema d'enguany de què va? Hombre, enguany bé, he estudiat segon de batxiller, ha estat un any molt dur, m'he trobat un poc desorientat. Bé, se diu perdut, perquè realment he passat un any que no sabia si estava a la terra, no sabia... I ho has donat tot de dins teu? També he donat tot, ja de poema m'han tret tot. Bé, si en Pere se converteix en guany en mestre en gai saber, serà un dels pocs de l'escola que ho han estat, perquè m'han comentat que només n'hi ha hagut 5 o 6. Sí, 5 o 6, just. Curiosament, hi ha hagut per mig de 5 al·lotes i un al·lot no. Mos pots recitar una estrofeta del teu poema d'enguany? No. No te'n saps? Sí, però... No. És un secret d'en Pere i si no guanya no mos ho contarà. No. Pintura, si surt guanyador, doncs... D'acord, bé, te deixem tranquil que puguis gaudir d'aquests Jocs Florals, que tot just ara acaben de començar en la lectura de poemes. I bé, els 6 guanyadors de quart d'ESO i els 3 guanyadors de batxiller no se sabran fins que els presentadors obrin els sobres, que estan completament tancats, no mos han donat cap pista. I bé, aquests Jocs Florals, que jo continuo emocionada perquè fa 9 anys era aquí i estava tan nerviosa com ells. D'acord.